Tortosa, capital del Baix Ebre, és el centre cultural, comercial i industrial de les Terres de l'Ebre. La ciutat, amb una història bimil·lenària, compta amb un ric patrimoni declarat bé d'interès cultural. La catedral gòtica, els reials col·legis, així com diversos palaus modernistes. Tot això en un marc que la fa privilegiada. La ciutat s'assenta a vora del riu Ebre, prop de la desembocadura i al començament del delta i els ports. El bàsquet té un fort arrelament a la ciutat. Ja als anys 40, Tortosa tenia 3 terrenys de joc i s'hi van crear fins a 4 equips. Paral·lelament, es van anar desenvolupant a les escoles, incrementant així el nivell d'aquest esport a la ciutat fins a consolidar-se 2 equips federats, el Catalònia, amb el bàsquet masculí, i Cantaires, amb el femení. Als anys 80, el recorregut fet pel bàsquet tortosí va donar els seus fruits amb una successió contínua d'èxits que van convertir els 80s en l'època daurada dels equips de la ciutat. Ascens a Primera B i a la Divisió d'Honor, campions de la Lliga Catalana i Copa de la Reina 4 temporades consecutives, campions de la Lliga Estatal en 3 ocasions. Avui, el Club Bàsquet Cantaires agrupa els equips masculins i femenins i aquest esport continua creixent a les escoles, formant una base de jugadors capaços d'afrontar els nous reptes esportius. El bàsquet tortosí té en competició equips en les categories sènior, júnior, cadet, infantil i aleví, amb un centenar d'esportistes, aproximadament, treballant per a afrontar les cites més importants del bàsquet 2010.